i per tant veiem la conseqüència doncs, amb aquesta presència majoritària demanar fer aquest projecte al poder d'aquest ajuntament s'adhereixi a la plataforma d'entitats cíviques, culturals i educatives que defensen l'escola catalana i que defensen el català de manera vehicular que diu som escola. Per tant, demanaria fer aquest projecte si esteu d'acord doncs, que ens adherim com